Roser, et puc fer una pregunta? Sí, digues. Què comporta que ara Periscopi sigui de grup 62? Vols que t'explique qui és qui al panorama editorial català? En la compra de Periscopi per part del grup 62, este mes de juliol, s'ha redibuixat el mapa de les editorials que publiquen en català. Però sabem com s'estructura este mapa? Hi ha tres grans grups que concentren bona part de les ventes i publicacions. Per una banda, trobem grup 62, que inclou Planeta, Proa, Empúries, Destino, Edicions 62, Columna, Fanbooks, Estrella Polar, Xaca i des de fa poc Periscopi. Dins d'este univers també orbita el grup Bromera, en Més Llibres, Bromera, Animal Llibres i Tàndem. El seu competidor directe és Penguin Random House, que en català té segells com Rosa dels Vents, La Campana, La Magrana i Salamandra a les primeres files. I en tercer lloc, Abacus Futur reuneix editorials tan potents com Ara Llibres, Amsterdam, La Casa dels Clàssics, Univers, La Galera, Catedral, Viena, Navona, Elastic Books, entre altres. Els que queden són editorials independents. Per una banda, s'agrupen sota el paraigua de l'associació Llegint Català, Clandestina, Crims.cat, Sembra, Mai Més, Tigre de Paper i l'Agulla Daurada, Raig Cronos, Les Hores o Saldonar. I per lliure van tota la resta. Club Editor, L'Altra, Males Herbes, Quaderns Crema, Coma Negra, Edicions del 1984, Ades i Ara, Llibres del Delicte, Segona Perifèria, Barsino, L. Geminada o el grup editorial que el forma Angle, 20 Books, Cossetània, entre moltes altres. Sí, molts apunten que en els últims anys les xifres editorials han estat molt bones en un creixement al voltant del 5%, però aquestes no s'han repartit de forma equitativa a tot el sector. De fet, la majoria dels editors independents, segons diuen, ballen a la corda fluixa en un mercat on cada vegada se publica més.